Abans de la pandèmia, la fotografia ens va unir a un grup de l'STO, el Soy i en Mingo. Vam engegar un projecte on la nostra mirada del que ens envoltava es va fixar en coses i moments petits, que ens van fer viatjar a l'interior dels nostres sentiments i històries, i les vam compartir omplint-les de música. I ens va semblar que la mirada de l'altre sobre les mateixes coses era tan important com la nostra. Avui us presentem el nostre projecte. Bon dia. Aquest projecte va néixer quan jo, com a fotògraf, em van convidar a fer una exposició sobre una mirada al Madrid. Jo vaig dir molt clar que aquesta mirada tenia que ser fet per un col·lectiu diferent, que la seva mirada anés acompanyada de moments, d'emocions i de sentiments. Em vaig posar en contacte amb la gent de la Fundació Santa Teresa, vaig trobar les portes totalment obertes i vam iniciar aquest projecte que avui podrà veure aquí. Ha estat un plaer poder treballar amb ells i una experiència que sempre la guardaré dins el meu cor. Plegats emprenem aquesta aventura on la mirada de cadascun de nosaltres queda imprès en amigues que amaguen històries. Plegats emprenem olors, perfor y música. Buenos días. Nos registramos vuestras fotos con vuestra mirada y gustaría saber vuestra opinión. Paqui. Ahí tenéis el papel ayuda. Aquesta precisió mai seria completa sense la vostra mirada. Entre, gaudiu, escolteu, deixeu-vos. Important és compartir amb nosaltres. Vostra mirada, gràcies. En aquest camino nos hemos acompañado Ángel, el Nico, la Natalia, los compañeros de informática y de mantenimiento y de limpieza, y las compañeras de lección, y en especial a la Espe y la Tina que han escrito el texto en braille. Gràcies, moltes gràcies per vindre avui. I ara us convidem a fer un passeig per l'exposició acompanyats de la música que porta cada fotografia i que els acaba de donar sentit. A disfrutar!